Avui els companys de Ràdio 4, de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya, estan de comiat perquè canvien temporalment d'ubicació a Barcelona. A partir de dissabte emetran des del carrer d'Aragó amb Roger de Flor, a l'espera que acabin les obres de l'edifici del 22@, que haurà d'acollir la nova seu de l'emissora. Són molts anys els que la gent de Ràdio Nacional d'Espanya a Catalunya ha treballat a l'edifici del número 1 del Passeig de Gràcia de Barcelona. Moltes vivències i moltes cares han passat per aquestes instal·lacions, records que trobaran a faltar. El Passeig de Gràcia número 1 i Ràdio Nacional d'Espanya per molta gent és pràcticament la mateixa cosa, no? 38 anys aquí per mi han sigut molts anys i molts bons anys. Sempre teníem com a referència aquesta seu, no? I és una mica una part del nostre cor i de la nostra professió, dels nostres anys de professió. Intentem fer una celebració que sigui alegre, enfocar el futur, sobretot amb il·lusió i amb ganes de pensar que comença una nova etapa, però per tots nosaltres una part molt petitona també es queda aquí, no? Al bell mig de la plaça Catalunya, a 5 minuts de totes les institucions. Tots marxen, però amb la intenció que Ràdio 4 continuï informant, formant i entretenint durant molts anys més.